ha arribat l'hora de parlar-vos d'un llibre brutal, boníssim, que és Fluorescència de la Kopano Matlwa, o més o menys com es pronunciï. Es tracta de literatura sud-africana increïble, aquesta novel·la superbreu en forma de diari, que és totalment brutal, o sigui que et rebenta la ment perquè veus una manera de narrar tan directa, uns fets i unes vivències tan brutals, tant que et destrossen el cap, com li passa a la protagonista, que és la Masechava, crec que és Masechava, o sigui, em costa de pronunciar, Masechava. Molt bo el llibre, jo no m'ho esperava, me l'he llegit per al Club Medusa d'aquest mes, i la veritat és que, no sé, no me l'hauria comprat mai, tampoc per la contraportada, pel que diu, però és que el que hi ha dins és tan fort, és tan bo, us explico. Aquesta noia escriu aquest llibre en forma de diari en el que narra el seu dia a dia com una via d'escapament per totes les vivències traumàtiques que viu des de petita. O sigui, coses que li passen amb el seu cos. I veurem el dolor com a gran tema mostrat en diverses fases i diverses coses i successos vitals. Totalment que t'esquincen la pell, que t'esquincen la ment, que t'ho esquincen tot. O sigui, m'ha semblat increïble. Crec que hi ha uns personatges superpotents a part de la protagonista. Tenim la seva mare, que és la Ma. Tenim la psicòloga de la protagonista, que és la doctora Fakama. I després la Nyasha, que és l'amiga estrangera. Crec que es fa un retrat de la societat de post-apartheid de Sud-àfrica, que és increïble, en la qual veurem com el racisme, la xenofòbia continuen estant i de quina manera, i sobretot si ho veus des del punt de vista occidental, de veure com es viu el racisme d'una altra banda i quines formes i variables en té. Després, tot el que és les agressions, perquè ja veureu que hi ha un fet ultra traumàtic que no us desvetllo, i si hi ha una cosa que a mi m'ha encantat és que quan anava avançant amb aquesta literatura tan punxant, tan directa, és que he arribat al final i jo no m'esperava per res 10 pàgines abans d'acabar que acabaria així realment. Així que ja podeu agafar, aneu a buscar aquest llibre on sigui Fluorescència, perquè és molt bo. Enhorabona a les noies del Club de Lectura per triar això, que ha sigut exquisit. Fluorescència.